Agricultor, en Agrosaforte asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96 280 2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos un dia més en este programa de dilluns a divendres, ja sabem, Magazine en Telesafor. Diferents horaris durant el dia i també, no obliden, estiguen on estiguen, poden acompanyar-nos, es poden veure i escoltar a través de la web telesafor.com. Ja hi tenen tots els programes, poden recuperar-los per si s'ha perdut alguno o volen tornar a veure alguns d'ells. Avui, la policia local de Gandia és la protagonista d'este programa. Cada vegada som més conscients que els agents de la policia local són els que tenim més pròxims, no? És les persones de seguretat a les que primer acudim quan tenim algun dubte, algun problema, ens el trobem en el mateix carrer. Doncs bé, anem a aprofitar per a parlar de la policia local de Gandia, que treballa de valent en esta nova temporada, podríem dir, amb un nou responsable, per a incrementar aquesta proximitat. Per això, què millor que comptar amb el màxim responsable de la policia local de Gandia, el comissari principal en cap d'aquest cos de seguretat, José Martínez Espasa. José Martínez, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, tornem a veure-nos així, ja ens va acompanyar junt d'altres companys per a parlar d'aquesta associació de caràcter solidària, no? Bueno, per cert, fa no molt, el divendres 18 de novembre, va ser aquest dia de la policia local, un homenatge més que merescut, no?, a tots i cadascun dels membres. Sí, estem tot l'any esforçant-nos per donar un bon servici a la ciutadania i, lògicament, són persones que pues, en un moment donat, jo trobo que també és important parar-se, mirar enrere, fer balanç i sí, dedicar un dia també a agrair a aquests homes i dones que tot l'any estan entregant el seu servici a Gandia per a que pues, se'ls reconega la feina. No? Sí. I bé, el nostre patró va ser Sant Miquel en setembre, quan començava la fira, i nosaltres lògicament ens devem al treball de la ciutat, ja no teníem temps de celebrar res, ho vam posposar fins este novembre, no? I així ha sigut. Hem reconegut feines destacades d'incendis i de RCPs, no? Aconseguit salvar vides, i aquest és el meu orgull. Ah. José, és de natural de Xàbia, ve de la ciutat de Dénia com a comissari, des de l'1 de febrer com a comissari principal en cap en Gandia, i crec que ja s'ha preocupat per a donar espenta, no?, a diferents línies de treball que hi havia o crear-ne de noves. Anem a fer referència a algunes d'elles. Per exemple, també per allò del context de l'actualitat, el passat dia 25 es va celebrar, varen commemorar ese Dia Internacional de la Lluita per la Eliminació de la Violència de Gènere, i ahí hi ha una unitat que té un nom que és Yesamí, que treballa precisament, no?, en aquesta línia.
Sí, una de les línies de treball que teníem que potenciar era donar resposta, jo trobo que a les problemàtiques més destacades que té actualment la societat de Gandia. I jo trobo que és un problema nacional e internacional que la violència masclista hem de treballar-la. I nosaltres no podem ser aliens a aquesta problemàtica i hem decidit potenciar aquesta unitat incorporant més agents, fent una feina un poc més intensa en quant a detecció, sobretot de la coneguda com a xifra negra, intentar que dones que estan patint aquesta situació en casa i no ho diuen, pues intentem arribar i facilitar-los els recursos. I bé, un dia internacional jo trobo que sempre és un bon dia per a visibilitzar els recursos i tota la problemàtica. I nosaltres pues, hem posat en marxa, hem col·laborat en la Regidoria d'Igualtat i Diversitat en els temes del punt violeta. I jo trobo que això també és important, no? Formar part d'aquesta part informativa, que per a mi la paraula clau és preventiva, no? Intentar detectar i previndre aquestes situacions de violència. I aquest és l'objectiu primordial de la unitat GESAMI. Precisament el punt violeta és un punt per a assessorar, per a atendre, per a previndre, informar quan hi ha celebracions, massificacions, no? I és fonamental estar ahí aprofitant aquests moments. Exacte. De fet, vam preparar el punt violeta vam fer un concepte un poc més ample del que fins ara era un simple punt d'informació on una persona s'aproximava a preguntar, no? Què informàvem, no? Vam oferir ja des d'aquest estiu unes tapes d'esgots per intentar previndre la submissió química a través de pastilles en els gots, i a banda també vam començar a posar en marxa camins violeta, no? Vam fer aquest estiu un itinerari per a que les dones es sentiren segures en el lloc en el qual circulaven per a poder arribar a peu d'un concert al seu lloc de descans. No? Vull dir que estem ahí treballant alguns aspectes en un poquiu més de detall, no? Que jo trobo que és de la suma de la regidoria, dels altres poders públics i administracions que participen en la violència de gènere, pues nosaltres aportem un poquet més de creativitat en el que nosaltres veiem en el dia a dia en el carrer. Treball en equip i treball transversal. Agent tutor, això es porta a un espai que allò de la prevenció tal vegada és un escenari fort per a treballar el tema de la prevenció per les edats que estem parlant. Parlem de l'àmbit escolar. És la implicació de la policia local amb la família, amb l'equip docent que treballa en aquestes edats que són tan perilloses per a previndre problemes futurs. Així és. Hi ha una teoria en la criminologia que diu que la policia replega tots els problemes que la família, la sanitat i els col·legis no aconsegueixen solucionar. I jo trobo que nosaltres podem incorporar-nos a aquest sistema, no? A aquesta part de per lo que són els col·legis, i recolzar també a les famílies. I està clar que els xiquets i xiquetes són els ciutadans del futur i no podem deixar perdre que per una situació conflictiva en un col·legi, en un centre, un xiquet o una xiqueta perga la il·lusió de ser algú en el futur. I el programa Agent Tutor, un poc la filosofia que té és eixa, és ajudar als educadors, que tenen la principal responsabilitat, intentar detectar també aquelles famílies que no tenen la suficient capacitat de portar endavant a aquest xiquet i xiqueta, i nosaltres complementem, perquè és un treball en xarxa. Nosaltres li facilitem a serveis socials allò que pugui necessitar d'informació per a saber que una família està desestructurada o té algun problema, alguna carència, alguna addicció, i en acabant també reforcem i empoderem també l'autoritat dels professors, que és una de les coses que ja estic veient en pocs mesos, que ells mateixa estan recorrint a nosaltres perquè veuen... Perdem. Sí. Claro, ells es traslladen a nosaltres i es reforcem a ells. Ells poden dedicar-se a educar, no? En menys qüestions al voltant. Clar, però quina responsabilitat, no? S'ha de tenir molt clara la manera d'actuar, quin és el protocol, perquè aquesta autoritat que té el docent també la té la policia local, però ha de saber d'aquesta part més humana apropar-se, fer-se com un amic o una amiga de la persona a la que volen ajudar. Així és. És curiós aquest programa que fa ja molts anys que
la Federació Espanyola de Municipis i Províncies impulsa. És curiós com una de les principals eines d'aquest programa és la formació i les habilitats que han de rebre els policies, perquè és un perfil molt més social, no és tan important conèixer el Codi Penal o conèixer la llei de procediment, no és tan important, és el treball, la empatia, saber coordinar-se, el treball en equip, convèncer i estar convençut del que es fa, no? I aquest puntet més social és el que li dona diguem una vessant per a mi més interessant i la veritat és que en els pocs mesos que porta ja estem veient resultats i això per a mi és fonamental. Sí. Veritat, en tots els sentits, però sobretot en aquest, estic pensant d'aquests 4 anys que han de tindre l'agent policial perquè es treballa en el centre escolar, però també hem de tindre en compte per allò de evitar aquestes addiccions de qualsevol tipus de drogues, l'absentisme escolar, per això es treballa també en aquests punts de reunió que se coneix per a treballar. Entonces, són molts factors a tindre en compte, no? Sí, però és que l'agent tutor també es converteix en un coordinador i en un impulsor de les nostres unitats, perquè gràcies a la informació que ell va sabent de problemàtiques que poden haver en el centre, doncs hem mobilitzat a la nostra unitat canina, per exemple. El nostre gosset ha estat a migdia en llocs que es podia sospitar al voltant d'un centre que es podia consumir droga i això implica, diguem, una millora en ese servei, no? I jo trobo que és important deixar, continuar en aquesta dinàmica, però això acaba de començar, lògicament. Sí. A mi m'agrada també que es vegin les coses a llarg plaç, no? Això és important. Policia de barri, és una línia que ja fa temps que anem parlant d'aquesta figura de policia de barri, però s'ha donat un reforç, una espenta, s'han duplicitat barris per allò de cada barri, cada districte té una necessitat, té una identitat pròpia i uns problemes propis, la unitat de proximitat. Sí, la veritat és que per a mi va ser curiós veure com la ciutat de Gandia sí que la vida dels barris sí que té n'hi ha diferències, no? I sí que n'hi ha un sentiment de pertanyença que no es pot perdre, evidentment, hem que treballar per a que això no es perga, perquè al final l'espai públic, la gestió de l'espai públic i l'apropament de l'espai públic, el policia de barri forma part d'aquesta evitació de que empitjore i, per tant, ha de sumar en sentir-se part del barri i ser les orelles i els ulls d'eixe veí i veïna que també vol transmetre una informació i, lògicament, en una ciutat del tamany de Gandia, pues, la persona també recurreix a qui té més proper, no? I aquesta característica, evidentment, la tenim nosaltres i jo només podia que potenciar aquesta figura, no es pot perdre mai en la vida i, de fet, es veu inclús en les grans ciutats europees, el policia de barri no es pot perdre, per molt gran que siga la ciutat, perquè estem parlant, diguem, d'identitat, de canalització de servicis, de pertanyença i de molts factors que són importants per a la vida d'una ciutat. Estem ara mateix a la platja de Gandia, de fet, que és la zona del Grau i de la platja, crec que és un dels exemples de duplicitat, no? Exacte. Fins el mes passat, Grau i Platja era un barri, era un sector, i la idiosincràsia del Grau exigia tindre un policia propi. El poble del Grau. Claro. I per altra banda, la platja també té un funcionament diferent. Té una intensitat en estiu, una tranquil·litat en hivern, que també obliga a que el policia, diguem, estigui pendent d'altres qüestions, no? Per tant, hem potenciat el Grau i al mateix temps també ara verifiquem tots els serveis de la platja d'una manera diferent, no? El centre històric també requereix una atenció particular, centrada en el districte. Clar, perquè a banda els mateixos veïns del centre històric ens ho demanàvem, no? Que com podia ser que el centre històric no comptara en el seu propi policia de barri i de fet ha començat ja en activitats en el carrer Major, de presència a peu, d'estar parlant amb els comerciants per a veure també les seues necessitats i al final és estar en el dia a dia, en el pols de la ciutat. Altra de les unitats o de les línies de treball de la policia local de Gandia és ja tradicional, és un emblema, molts anys treballant-ho,
que això és un treball directe amb els centres escolars, és l'educació vial, el formar aquests peatons compromesos, respectuosos amb l'espai públic. I a més, estem parlant d'una educació vial que ja no és tan senzilla, podríem dir, com fa uns anys, allò d'ensenyar-nos les quatre senyalítiques, sinó que cada vegada hi ha més factors que influeixen com pugui ser aquesta mobilitat sostenible, no? Cada vegada més present, cada vegada més compromís, no?, en aquesta educació vial. Nosaltres acompanyem als nostres escolars des de les edats més menudes a comportar-se en la ciutat i es comença de peató i s'acaba per qualsevol altre vehicle. I és veritat que ja no és una qüestió de roig prohibit, verd passa, sinó això, diguem, té una magnitud ja i té unes diferències i uns matisos que ens han obligat a adaptar-nos en quant a coneixements, però també en quant a consciència, no? de que tenim que utilitzar mitjans de transport més eficients, més sostenibles, que la ciutat ha d'estar pacificada, que s'ha de respectar els espais per als peatons i per als vehicles, diguem, més sostenibles. I la veritat és que els xiquets i xiquetes ho entenen enseguida i per a nosaltres és veritat que és un aprenentatge mutu, perquè prepares coneixements i informació, però al mateix temps les seues opinions el fan veure un punt de vista molt més innocent i a més molt més senzill. Nosaltres a vegades ho compliquem, els adults acabem complicant-ho tot i pendents d'altres qüestions, no? Però en ells és enriquidor i per exemple, aquestes setmanes passades hem estat en un simulador de Vuelco que l'hem posat en diferents centres escolars i ha sigut una passada veure com els posaven dins d'un turisme i molts d'ells encara no tenen edat de conduir, amb la qual cosa té més atractiu. Més cridaner per a ells. I els simulàvem, és un eix, el vehicle està en un eix vertical i simula que el cotxe volca i gira del revés. Perquè ells sàpien la sensació que és quan vas a més velocitat. I bueno, se'ns ha parat gent inclús pel voltant preguntant què fèiem i o sigui, genera expectativa perquè el vehicle forma part de la nostra vida i al final i també és important. I jo acaba de dir, enriquidor per a nosaltres també, sí, és un feedback, però enriquidor també per als pares i mares, perquè suposa que molts pares i mares aprendran amb el que el nano, quan arriba a casa, papa, mama, avui hem après... I es donen també una lliçó per allò que els adults moltes vegades oblidem. Sí, els adults ens relaxem fàcilment, no? A vegades les normes ens apreten i decidim no complir-les, però per regla general la veritat és que sí que notes que els pares i mares lògicament s'alegren de veure com orientem una sèrie de pautes que al final és seguretat, no? Perquè tots els pares i mares patim quan els xiquets i xiquetes els toca tindre la moto i ahí és quan ja ve el tema nostre de que hagin interioritzat l'obligació del casc, la seguretat, de no tindre, no fer comportaments, diguem, que puguem posar-los en perill a ells i a la resta, no? I ells, la veritat és que són prou responsables, en això tenim sort. Clar, això és anar creant aquests ciutadans compromesos amb el seu voltant i respectuosos, no? I que vagin complint pel bé de la societat. Ese concepte, pensar en general, no? En tota la ciutadania, no el concepte individual. Exacte, al final en una ciutat és important que tots tinguem un respecte d'uns cap als altres. No? Si jo intento passar en la moto el semàfor quan ja està en groc, significa que el peató s'assusta perquè pensava que ja anava a creuar i així tot. No? La ciutat sempre permetís aquestes relacions i hem d'entendre el respecte i la convivència en tots els aspectes. I a més, aspectes nous que van aparèixer en el tema de mobilitat, com allò dels patinets, que cada vegada estan més presents, formen part del nostre dia a dia i hem d'anar aprenent a usar-los i conviure amb ells. Sí, la veritat és que és un fenomen que ha vingut per a quedar-se. Sí. En cada campanya nadalenca, diguem, va regalant-se, van augmentant el parc mòbil de patinets, cada vegada són més sofisticats, amb més funcionalitats i lògicament hem de posar trellat a tot aquest fenomen, no? Perquè és evident que és una nova forma de transport, és un transport també més barat i més sostenible que altres,
I a les nostres mans està també conduir responsable, mentre també nosaltres recomanem que la gent porte casc, que porte també reflectant per a ser també més visibles, per a fer-ho, no? I més segurs. Sí. Estem ja en la recta final. Estem parlant en tot moment d'això, fer un ciutadà compromès, respectuós. I, desafortunadament, hi ha situacions que estan ben lluny d'aquest respecte, com són els delictes d'odi. Estem parlant d'una unitat, és de nova creació, la unitat de delictes d'odi, sí, de veritat, sí, sí. A l'implicació del departament que gestiona el regidor Nacho Arnau, la implicació de la regidoria que gestiona Juana Navarro, Igualtat. Crida l'atenció també que la majoria d'aquestes situacions de fets delictius relacionats amb delictes d'odi es donen en l'espai públic, no en àmbit privat, i això jo crec que incrementa encara més allò dels quatre ulls que ha de tindre l'agent policial en aquesta unitat de delictes d'odi. Sí, hem de canviar la nostra manera de veure el món, no? I sempre intentem portar al nostre terreny, jo crec que per seguretat, no? A voltes la ment humana, davant de la inseguretat del món i de les grans diferències que hi ha, intentem veure-ho des del nostre punt de vista. Però nosaltres, com a servidors públics, tenim que obrir la mirada. I n'hi ha grups vulnerables que necessiten la nostra ajuda i s'estan quedant fora. I jo trobo que hi ha hagut un canvi en els poders públics en quant a aquesta percepció de la diferència religiosa, ètnica, social, i hem de treballar per sumar, no? I no deixar fora a gent que es sent fora, que es sent exclosa. I en aquest sentit, la unitat de delictes d'odi era una obligació que venia imposada per una llei valenciana. També des del Ministeri de l'Interior ja portava anys impulsant-se, potenciant-se, no? Que per part dels ajuntaments i les policies locals es millorara. I en aquesta línia hem muntat un servici que intenta donar resposta a aquests col·lectius. És veritat que principalment hem enfocat el treball al col·lectiu LGTBI, però està clar que el programa que hem muntat o el protocol que hem muntat permetís treballar en qualsevol persona diversa, sí, en qualsevol situació distinta que pugui exigir la nostra ajuda per evitar la discriminació. I les últimes gestions que hem fet recentment de parlar en la Fiscalia contra els delictes d'odi, per a veure com canalitzar aquesta informació, està donant molts resultats molt bons perquè ens permet afinar exactament el que fa falta per a perseguir i evitar, diguem, aquestes situacions. De fet, el col·lectiu de lesbianes, gestes sexuals, bisexuals, és aquesta identitat de gènere o orientació sexual, és la segona raó d'aquests fets de delictes d'odi. El primer crec que és la nacionalitat, no? Exacte, sí, sí, la raça, el racisme, també forma part, diguem, del primer bloc, no? Racisme, sí, i xenofòbia eren la primera causa de discriminació tant en el nostre país com a nivell internacional, no? Sí. A nivell europeu, principalment. I a més, això és important. Més responsabilitat encara de l'agent policial és el fet de que moltes vegades, crec que són 8 de cada fets, no es denuncien per part de la víctima. Tal vegada això significa que aquesta víctima necessita més recolzament, més ajuda, més assessorament, més informació. Clar, que hi hagi una xifra negra d'un 80%, sí, és brutal. Significa que hi ha més casos que queden en l'oblit o que queden sense que no persecució que no aquells que sí que arriben a l'administració de justícia o als sistemes de policia, no? I això s'ha de rebatre necessàriament perquè implica una desconfiança de la persona que ha patit aquesta situació de que no creu que vagi a rebre ajuda per part de les institucions. Sí. I per tant, pues, tota aquesta informació que estem canalitzant intenta trencar aquestes barreres. Hem tingut molt de contacte en ONGs i col·lectius que estan organitzats en aquest àmbit i per tant estem treballant en aquest col·lectiu per a també visibilitzar-los i que ens vegin a nosaltres propers també. Així és. Ja hem de posar el punt final. 10 mesos en Gandia com a comissari principal en cap. Balanç positiu?
Totalment, totalment positiu. No s'arrepetís de bé. No, en absolut, al contrari. També vaig tindre ocasió de poder agrair a la ciutadania, no? En el meu discurs el dia de la policia passat, l'agraïment que tenia de la magnífica acollida que havia tingut, de lo a gust que em sentia i les meves experiències estos mesos, tant en l'estiu, que ha sigut intens, la fira, que em va encantar, la Fira de Gandia, l'he viscuda més de dins, no? La coneixia, però l'he viscuda molt més intensa i ara pues, desitjant ja que arribi Nadal, no? Que també sé que així molt també té la seva marca i també tinc ganes, però el balanç totalment positiu i agraït, per supost, a Gandia sempre. Sí. Moltes primeres experiències que encara en queden, perquè hi ha molta activitat en la ciutat de Gandia, molt de treball, però veiem que hi ha molta gana, molta passió, les coses molt clares i sobretot aquest treball en equip, aquesta implicació absoluta de la policia local, que per cert, ho contem, en Hoy por Hoy Gandia, ja sabem que este grup mediàtic som Telesafor i Ràdio Gandia Ser, escoltem, cada dues setmanes a José Martínez Espasa en aquesta secció la policia local t'escolta en la que anem parlant d'aquestes qüestions que hem posat avui damunt de la taula, així és que ens acompanyen en Hoy por Hoy Gandia Magazine per a continuar escoltant i informant-nos del que fa la policia local, que sempre ens escolta, actua sempre per a ajudar-nos. José Martínez, un plaer, gràcies per visitar-nos de nou i a la segona visita, suposem que no serà l'última a este test de magazine, no, hi haurà més motius. Claro, perquè precisament també, diguem, comunicar i que en doneu peu a poder explicar tota la feina que fem, per a mi és fonamental i per tant també era important poder ampliar la comunicació que fem d'aquesta feina. O sigui, bueno, major presència a les xarxes socials, també, que això és un treball important, no? Moltíssima. Estar ahí. Sí, bé, a més tots els dies hem d'estar pendents, no? Les xarxes són molt exigents en el curt termini i per tant, tots que vosaltres també que esteu, sabeu que hem entrat, però cal estar molt, molt pendent per a que la gent ho valore positivament, aquesta informació que donem. Sí, si publiques ahir, millor que avui. Això és la qüestió. Així és, això la resum. José, moltíssimes gràcies, un plaer. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, ja viste, l'objectiu d'aquest programa d'avui era apropar-vos el que és el cos de la policia local de Gandia amb aquests exemples, perquè les línies de treball són moltes, són tantes com les necessitats que té la ciutadania, en aquest cas, de Gandia. No res més, gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos i passem llista en el pròxim programa. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Somos distribuidores exclusivos de Rocinante, tu escudo contra los ácaros, que potencia la actividad biológica, reduce el riesgo potencial para manipuladores y aplicadores y sin problemas de manchado de frutos. Y de Gesta, la mejor solución para luchar contra las malas hierbas de difícil control y el desembarado, lista para su uso, desecación de varetas. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 96-280-2087. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.